Benvinguts un any més a aquest concert organitzat per l'Associació Musical Amics de la Música de Favara. Moltes gràcies a tots els que heu triat escoltar-nos. Una cita on queda patent l'excel·lència del treball del director, músics, president, junta directiva i tots els membres d'aquesta entitat. Adaptant-nos a la nova situació i davant de no poder fer el concert de la manera habitual, a causa de les mesures organitzatives especials, en matèria de salut pública, la banda este any ens oferirà el concert online, que permetrà a tots gaudir d'una experiència única. Avui les notes van a sonar així, en Favara, un poble on ningú és foraster, on la gent és hospitalària, treballadora i solidària. Però abans de començar, vull fer referència a la crisi sanitària provocada per el Covid-19, una crisi mundial que estem patint tan greument, que ens ha dut al confinament i al distanciament social, que han patit moltes persones i moltes altres han mort a conseqüència d'aquesta terrible pandèmia. Però ni el confinament ni el distanciament del coronavirus han impedit que la música seguisca sonant. Són moltes les iniciatives musicals que ens han animat, perquè la música és un vehicle d'evasió i com a tal no ha pogut aturar-se. Els músics han amenitzat els nostres carrers, perquè la música no cura una pandèmia, però sí alegra l'ànima. Els professionals musicals estan fent un esforç per a que la música continuï present en les nostres vides. Gaudisquen vostès de l'excel·lent música interpretada per l'extraordinària banda Amics de la Música de Favara. Moltes gràcies.